Com a connotació Lotus hem de dir que estem molt contents i molt satisfets d'acollir una vegada més aquest memorial. Un esdeveniment que no només es queda a Olot, sinó que ja és conegut a nivell nacional i a nivell internacional. Com en Santi sempre deia, ell el que volia fer era un torneig per la gent de cadira de rodes, pels seus amics i per ell, òbviament. I per això doncs, hem volgut mantenir el quadre com els últims anys, que seria doncs, un Open Nacional. I després, doncs, d'acabar de tancar el cercle de la Fundació, doncs, hem pensat que aquest any seria idoni el fer un torneig de nois i noies sub-14. Llavors, aquest any el que es farà serà això, el portal dels 8 millors nois d'Espanya i les 8 millors noies. Vale, a continuación pasamos a hacer el sorteo del cuadro de los 8 millors nois.